Abans de jupir? Sí. Ah, vale. Vale. Tino, li pots explicar? Sí. No et preocupis que jo t'ho explico. És molt fàcil. Molt fàcil. Primer, sa mare. I després... sa pica. Que no s'entera. Un moment, jo. Sí, tu. T'has de jupir més tard. Més tard? Sí. A demà? No, demà no. Més tard. A demà passat? No, aquí. A mi no, quan en Tino et piqui, tu t'ajups. I esquives el cop. Esquivo! Ai, és fàcil. Te n'has esperat? Jo crec que ho entès. Vale, t'ho explico. Més tard. Més tard. Primer, se mata. I després, se pica. Però què fa? Ho has entès? T'ho has dit més tard, eh? Sí, home, però has d'esquivar el cop. Ara sí que m'he enterat, eh? Sí, segur? Segur? Parli. Ensenya-li. Prepara't. Primer se mata i després se pica. M'he equivocat. Se va escapar la mà. Se t'ha escapat la mà, no? Com estava... Si tu has esquivat, no? Ara sí que m'he enterat. Ara sí, i jo també. Bueno, jo crec que ja ho heu après, així que... Jo sí. Podem fer el combat. Sí? Presentes o...? Sí, us presentaré. Sí, A la meva dreta, Rocky Balboa. Olé! Mira! I a la meva esquerra, la Pantera Rosa. Bueno, esteu preparats? Estem preparats. Sí? Fem el primer assalt. Preparats? Preparats. Combat! El meu. I ara! Ara! I ara! Anda, mira, tira tot el dia, remanye, papipi. Què passa? Això és un combat. Això és ballar. Sí, això és ballar. Tornem-hi, eh? Esteu preparats? Popping? Estàs preparat? Sí. Estàs preparat? Hola! Primer assalt, combat! Oh! Jop! Te sóc aquí, papi! Hola! Hola! Aguanta el dret. Continuem, eh? Ataca! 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 Uia! Uia! Calla! Uia! Popi! Estàs bé? Jo crec que ho hem de fer una mica més lent. A poc a poc. Ah, jo crec que ho hem de fer més a poc a poc. No ho sabia, tu. Sí. Més a poc a poc. Escolta. Doncs l'has dit més a poc. Bueno, però no en càmera lenta. Ah, no ho sabia. És que ens anem als extrems, eh? Va. Aviam. Sabeu què? Continuarem amb el segon assalt, perquè això és un desastre. Esteu preparats?
Estem preparats. Guaya! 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 Guaya, guaya, guaya! Guaya, guaya! A qui m'has saltat, tu? Estàs preparat? Sí. Segon assalt... Uah! Combat! Uah! Tots i torni? Uau! Tling! Apela! Apela! Tino! Apela! Tino! Apela! Tino! Què passa? Mina! Què passa? El terra no permeto picar, eh? No es pot picar. Ah? No. En el suelo no se pot picar? En el suelo no se puede pegar. No sabia. No, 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 perquè... Escolta, fa trampa! Tu te l'has donat compte? No, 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 però no t'ho torno a repetir, eh? No et pot picar? No t'ho torno a repetir, eh? Estic enfadant, eh? Estàs enfadant? Jo més. Això no es fa, eh? Al terra, quan estan al terra, jo no... No, no es pot. Me sembla que li haurem de posar el fren demà. Ja. Em sembla que és cacao. Cacao? Aixeca. S'aguanta dret o no s'aguanta dret? Sí? Molt bé. Última sal, ja. Fem l'última sal, perquè si no... Tercer i última sal. Combat! Hola! Escolta! Me sembla que ha perdut el cap, tu! Ting-tong, ting-tong, ting! No hi és el cap, tu! Ting-tong, ting-tong, ting! Ah, me sembla que ha tirat l'últim sospir, tu! Passa cap allà! Hola!